Un sol espectacular, un entorn immillorable i una ocasió perfecta per a gaudir de la millor gastronomia. El resultat, al voltant de 14.000 tapes venudes en tan sols 3 dies. Amb este balanç tan positiu, es tanca un any més la Fira de la Tapa i el Comerç d'Aldaya. El Parc Lluís Portabella ha acollit una vintena de llocs d'hostaleria i beguda que han rebut a centenars de persones per a gaudir dels millors tentempiés del municipi. Una gran afluència que tampoc va ser desapercebuda pel president de la Generalitat, Ximo Puig, que va fer un buit en la seva agenda per a visitar la fira. Jo crec que el comerç menut, crec que és un comerç de proximitat, és molt important per les ciutats, pels pobles, i ho hem de fer no per la via del proteccionisme, que ja no serveix, sinó sobretot és per la via de millorar. Els comerciants, els emprenedors, que són els que dia a dia alcen la persiana i s'eixuen el seu jornal, s'eixunten, fan una fusió, fan una fira, i l'administració que col·labora, junta la regidora de Comerç, Maria José Carcelén, i per supost la ciutat de la Generalitat, perquè en els seus recursos i els fons també col·labora. L'activitat es va inaugurar el divendres en ple de públic que va anar creixent al llarg del cap de setmana. Un esdeveniment del que es desitja la celebració de futures edicions. Hem fet una aposta molt gran en aquesta fira, tant l'Ajuntament com el Comerç i Hosteleria Aldaya, i l'únic que volem que continuï la cosa igual. De forma paral·lela va tindre lloc una marató de zumba, el concert de Batxoqueta Rock i la carrera de la família. També el grup de Ribarrotxa va fer cantar i ballar al públic fins a la matinada.